Cop d'Ernest, a la teva dreta! Corre, Pere, per aquí! Oh, que divertit! És al·lucinant! De què va tot això? Sempre passa el mateix, sempre el mateix, sempre el mateix. Una vegada i una altra, i després una vegada més. Una vegada i una altra, i després una vegada més. Som aquí tots sols, o hi ha algú que ens condueix? Juguen amb nosaltres, només som personatges, som de debò. O només una imatge, només una imatge, un dibuix, un miratge. Per poder arribar al final d'aquesta
després una partida més, una partida i una altra, i després una partida més, per saber si és veritat que allà hi ha la llibertat. Estic ben segura que serà una gran aventura, Ernest! Tant se val, és igual, que és real, és igual, tant se val. Doncs a mi m'agradaria saber què hi ha més enllà del rectangle.
Vera, on som? Hem saltat a l'altra banda, la realitat és això. Ja t'he dit que la ficció era la millor opció. És la millor evasió. Vera, tinc por. El meu estimat Ernest, crec que encara no has entès que realitat i fantasia venen a ser el mateix. Una sempre explica l'altra i si no, no existeix. No estem mai tots sols, a banda i banda pel rectangle. Som jugadors i també som personatges. De vegades ens fa por mirar el món cara a cara i per això cal la ficció, per parlar-ne des i ara. Tant se val que és real.
per poder-nos-hi acostar. Llavors, què és veritat? I què és mentida? Doncs tot forma part de la El meu estimat Ernest, potser ara ja has entès que